Amposta prepara la 57a Fira de Mostres, que tindrà lloc del dia 6 al 10 de desembre. La veritat és que aprofitant estos dies festius que tindrem de pont, molts podeu aprofitar per gaudir de l'extensa programació que s'ha preparat. Ara a seguida en farem referència, i concretament amb la regidora de Turisme i Fires de l'Ajuntament d'Amposta, Joana Estevez, benvinguda. Gràcies. Que avui ens acompanya per parlar de tots els detalls, de les novetats, perquè déu-n'hi-do, a banda del programa específic, n'hi ha una sèrie d'activitats paral·leles que déu-n'hi-do, de seguida ho veureu. Joana, primerament, si et sembla, fem una miqueta de, podem dir, pinzellada introductòria, perquè la Fira de Mostres, exactament, ja fa 57 anys que es porta a terme, però per la gent que potser encara no està al cas, què és i què pretén? Bueno, la Fira de Mostres, com tu dius, fa 57 anys que és com a multisectorial, però ja va començar fa més de 100 anys sent una fira eminentment agrícola, que es començava a fer als sequesos de la càmera arrossera del Montsià, no? I després a poc va anar canviant, se va anar introduint la maquinària agrícola, i aquests últims anys, aquesta última dècada, comença a ser també més comercial, no? Hi ha moltes empreses de serveis, i llavors molta gent sí que ens pregunta, encara té de si fer una fira multisectorial? Nosaltres pensem que sí, perquè perdre aquestes arrels nostres, no? del que és la ramaderia, de totes aquestes maquinàries, tota la venda de tractors, no? La fira es feia en aquestes dates precisament perquè acabava la campanya de l'arròs, i era quan els pagesos havien cobrat el que és la terra, la venda de l'arròs, i tenien diners per a començar a comprar maquinària, no? Per això se fan aquestes dates. Després també ens va molt bé perquè, bueno, comença la precampanya de Nadal també, i hi ha moltes empreses, sobretot a la fira, pues, que es donen a conèixer els serveis, els seus productes, de cara ja més a Nadal, pues, els torrons, sempre venen la mel, l'oli, no? Però cada cop més venen moltes empreses de servei i moltes empreses de noves tecnologies. Aquest any, per exemple, destaquem una empresa de motocicletes, però motocicleta elèctrica, que farà la presentació, i des de la policia local d'Amposta s'ha comprat una motocicleta per als seus efectius. També vehicles elèctrics i, sobretot, moltes noves tecnologies, també. Uh-huh. El tema de la mobilitat sostenible esteu avançant, sí, molt, sí, perquè aquesta setmana mateix també presentàveu el vehicle elèctric compartit per als veïns i veïnes i empreses. Bueno, no ens desviem del tema en esta Fira de Mostres, que veiem que tindrà una mica de tot. En l'ubiquem i més o menys quina afluència tindreu, perquè pel que dius són moltes, no, les empreses que s'hi apunten a vindre? Sí, són el que és el recinte interior, hi ha més de 100 expositors, una quarta part són nous, són empreses noves, les altres són empreses que ja fa molts anys que ens acompanyen. Després tenim la zona de la part exterior amb els vehicles nous, maquinària agrícola, i també més d'un centenar de firans, de tot paradetes de firans, i la zona de les atraccions. Són més de 15.000 metres quadrats de fira. Déu-n'hi-do. Molt bé. Anem a, si et sembla, una miqueta entrar per dies i per actes més específics, perquè, déu-n'hi-do, ja ho veureu, tot el que hi ha. I si et sembla, ja, començant pel dia de la inauguració, que crec que enguany també té un caràcter bastant especial i emotiu, no? Sí, la veritat és que ens fa molta il·lusió. La persona que inaugura la fira és Joan Cercós, és un empresari agrícola de tota la vida, que, bueno, sempre ha estat dedicant al món de l'agricultura, però no solament a la seva feina, sinó que també s'ha implicat sent part de Unió de Pagesos durant molts anys, i després ha estat durant també molt de temps al comitè de treball a Brussel·les, per la Unió Europea, per a defensar els interessos del sector arrosser. La veritat és que estem molt contents que hagi acceptat la nostra invitació. I això serà ja el dia 6, que és el primer, a la tarda ho feu? Pel matí. Ah, pel matí, ja. Ens acompanyarà la banda de música, que enguany ve la Unió Filarmònica, que també celebra el seu centenari, i ens acompanyaran ells fins al pavelló. Molt bé, obriu portes a les 11 ja? Uh-huh. Perfecte. I ja suposo que des de llavors i fins al dia 10, non-stop. No para, és un no para. Anem repassant una miqueta, perquè què mos destacaries? Per exemple, si anem així per dies, el primer, la inauguració, amb esta persona en autoritat, per poder dur a terme una inauguració d'una fira d'aquestes característiques, què ens anirem trobant? Per què aposteu? Pues enguany ens hem trobat que hi ha tenim moltíssimes xerrades, jornades, ponències. La veritat és que els altres anys buscàvem de fer algunes xerrades relacionades sobretot en l'arròs i, bueno, en l'agricultura, però aquest any
Hi haurà moltíssimes ponències molt específiques, tractarem algunes del tema dels fitosanitaris, amb el sector agrícola. Després també tindrem una xerrada molt interessant que és sobre, parla sobre l'ur, que és la, aquesta raça autòctona peninsular del bou. Estan fent un estudi genètic a la Universitat de Saragossa i el que volen és recuperar aquesta raça autòctona. Tindrem uns ponents de renom, tant nacional com internacional, vindrà gent de la Camarga i ens explicarà com ells potencien aquesta seva raça autòctona i com l'estan exportant tant turísticament, no, com a un signe de territori. I la veritat és que serà una xerrada molt interessant, això serà el diumenge. Però durant tota la setmana la gent pot consultar la nostra pàgina web firamposta.cat, que hi ha moltíssimes xerrades. Molt bé. Per tant, potencieu aquest apartat de, sobretot, divulgació, no?, dintre del món de l'agricultura i la ramaderia específicament, que bueno, al final és l'origen, no?, d'esta fira de mostres. Molt bé, a banda d'això també què podem anar destacant, perquè podrem aprofitar molts dies i molts moments per passar-hi, no? Sí, el dijous dia 7 de desembre és el dia del nen, és el dia de festa local a Amposta, i el que fem són les atraccions a preu molt reduït perquè la gent pugui anar amb tota la família. Després també tenim el concurs de paelles, el divendres dia 8 de desembre és un homenatge al comerç local, se farà un petit homenatge a tots els comerços d'Amposta que fan 25 i 50 anys, que han fet el 2016 o 2017, i també en aquell centenari. Després el dia 9 de desembre és el dia de la comarca, del Consell Comarcal del Montsià, ells tenen un estant, i enguany, bueno, felicitar-vos a vosaltres perquè la població de Llecona serà la ciutat convidada. També trobada d'intercanvi de plaques de cava, moltíssimes activitats, la taula rodona. Després també tenim paral·lelament la programació de les activitats equestres, a la pista equestre, que durant tots els dies de la fira sempre hi ha activitats matí o tarda. Enguany també, a banda de lo que són les activitats pròpiament equestres, tenim una activitat al sector caní. Vindrà la policia local d'Amposta, tindrà un nou agent, en aquest cas de quatre potes, i farem la presentació el dia 7. Després també farem una exhibició d'ensinistrament de gossos de la raça pastor alemà. Tindrem un pastor de la vall de Montgarri de Lleida, que és pastor i professor de l'Escola de Pastors de Catalunya. També farà una exhibició amb la raça Border Collier, que és la típica raça de pastors. Tindrem durant tots els dies de la fira tallers per als nens. Hi ha una empresa que farà tallers per a fer decoracions nadalenques, una altra empresa de càtering farà també altres tallers gastronòmics, com preparar canapés per als dies de Nadal que s'aproximen. Tenim una altra empresa que farà customització de roba, tota aquella roba que tenim potser tancada o trencada, com fer uns parxes així bonics per a poder aprofitar, fer reaprofitament de la roba. Moltíssimes activitats paral·leles que podem trobar al programa de la fira. Molt bé, molt interessant, la veritat, i ja pensant sobretot també en aquestes compres nadalenques, que podrem trobar algunes oportunitats ja també. M'agradaria insistir una miqueta en la qüestió esta de la part equestre, perquè a Amposta hi ha una gran tradició, no?, en el món dels cavalls. Ja és habitual que hi anem, que veiéssim les exhibicions amb ginets molt joves també, no?, sí, i altres sí. De més grans. El primer dia sempre es fa una mica aquestes joves promeses, les hípiques, no?, i surten amb els seus cavalls i fan una mica d'exhibició o demostració d'aquest art equestre. Com tu has dit, tenim la hípica Rosselló d'Amposta, el centre Carlos Cid també d'Amposta, però també ens acompanyarà Hípica i Quitor de Tortosa. Farem exhibicions de doma vaquera, aquesta doma més agressiva. Bueno, moltíssimes activitats també. Molt bé, perfecte. I en la qüestió dels gossos també és interessant, perquè això que de vegades veiem a la tele, no?, del jau i els gossets i les ovelles, etc. En tot aquest art, i a més, este nova gent que tindreu. Sí. Perfecte. No sé si encara podem anar insistint en alguns temes més, perquè déu-n'hi-do, n'hem parlat de moltes, d'activitats per a grans i per a menuts, i no sé, a nivell també
una vegada tanca la fira, també teniu alguna activitat així més paral·lela, ja sigui musical, ja sigui gastronòmica, per acabar de complementar? Durant els dies de fira, que també apareixerà a la web, tenim Emposta amb Cor, que és un festival solidari que ens acompanyaran molts de grups de música. El preu de l'entrada són 5 euros i van destinats a associacions d'ajuda. Després també hi ha diverses activitats ja dins de la programació cultural d'Emposta, que aprofitem aquests dies de la fira també per a fer. I, bueno, convidem a tothom que vingui, ja, com t'ho has comentat, l'horari és partit, des de fa 2 anys que l'entrada és gratuïta. Això, la veritat és que al principi va costar molt als expositors, que hi havia alguns que eren reacis, no, a fer la fira gratuïta, perquè pensaven que la gent vindria a passejar però no faria despesa. I després, la veritat és que el mateix any van quedar encantats de l'afluència de gent. Pensem que més de 50.000 persones visiten la fira de mostres aquests dies. I molta gent també ens ho va agrair, no? Perquè hi havia molta gent que potser venia a comprar-se un vehicle, perquè s'havia comprat un vehicle nou. Mm-hmm. Doncs, bueno, sempre ve un dia per veure tota l'oferta que hi ha, un altre dia quan ja s'ha decidit entrar a la fira, un altre dia perquè havia de portar alguna documentació, i clar, a vegades havien d'entrar 3 i 4 cops a la fira i pagar 3 i 4 cops quan realment tu vas a fer una despesa, no? a la fira. Però, bueno, això ja ho vam canviar i la veritat és que ens va funcionar molt bé, continuem igual, i després l'horari partit també, perquè els expositors també agraeixen poder parar a migdia una estoneta, i la gent, doncs, bueno, tota aquella gent que vingui a visitar Emposta, que té un parell d'horetes per anar a gaudir dels restaurants que hi ha a Emposta. Molt bé, clar, si fomentem una miqueta de tot el cercle econòmic, que si no, malament. I tant, i tant. Bueno, doncs la veritat és que això serà el pavelló firal, no?, d'Emposta, en aquella zona enorme que teniu, interior, exterior, i qualsevol tipus de producte, etc., que vulgueu comprar. Els comerços, comentàvem, molts són d'Emposta, però molts també vinguts de fora, no?, i de diversos diferents àmbits, diguéssim. Sí, tenim de tot, tenim, doncs, alimentació, tenim mobiliari, tenim vehicles, tenim noves tecnologies, joguines. La veritat és que, bueno, pensem que el nostre territori també hi ha una mica de sector variat, no? Uh-huh. No solament és el sector serveis, indústria, moble, no? I també és una oportunitat, no?, aprofitar aquesta fira de mostres. Fer la fira més sectorial està bé, se'n poden fer altres, però la veritat és que donar aquesta empenta i més aquestes dates a les empreses de diferents sectors, penso que ells ho agraeixen també. Molt bé, a més també a la vegada és una bona idea, no? Perquè ara que normalment se va molt a fires molt més específiques, mantindre'n una, i a més en este moment que sigui molt més àmplia, també és un bon lloc. La gent quan surt, no?, vol trobar moltes coses en un mateix espai, i aquí té l'oportunitat. Sí, i que molta gent que ja ens visita cada any ja saben, no?, més o menys el lloc es troba el de la mel, el lloc es troba el de l'oli, el dels torrons, el del cava... I en funció del que busquen ja, van directament. Específic allí, molt bé, perfecte. Bueno, la veritat és que donarà per a molt, i nosaltres anirem seguint i explicant també en l'apartat d'agenda dia a dia tot allò que podreu veure, que serà moltíssima cosa, moltíssimes entitats participen, suposo jo, i associacions de la ciutat que s'hi sumen, no?, també. Sí, tenim enguany una exposició de l'associació Bou Cap Llaçat d'Emposta, que és una exposició itinerant per diferents poblacions d'Espanya, i enguany muntaran una exposició que va sobre el bou de corda, no?, aquesta tradició també nostra de les Terres de l'Ebre i d'altres poblacions del territori espanyol, i faran una petita exposició. I després enguany també els hi volem donar valor als vestits de paper, que també és una tradició molt nostra, que l'altra població de Catalunya que ho celebra és Mollerussa, i enguany els hi volem donar un paper protagonista, i posarem els primers premis dels vestits de paper, i per a tota aquella gent que potser no ha pogut vindre a festes majors, doncs que vingui a veure aquesta artesania d'aquestes modistes, amb tota la feina que comporta moltes hores de treball. La veritat és que va ser molt bonica enguany això de la mostra o exhibició de vestits de paper. A més recordem que no es va poder fer a les festes, pels atemptats que va a Barcelona, i el dol que es va decretar va ser més tard. No sé si molta gent va perdre-se o no, però, bueno, ara també tindran l'oportunitat. Sí, i la veritat és que veure-ho de més a prop, no? Perquè
veure-ho a l'escenari, estar a uns metres de distància, però tenir-ho davant i veure tota aquesta feina val la pena, val la pena. Molt bé, perfecte. Bé, m'emposta que Déu-n'hi-do, està sent notícia últimament per tantes i tantes coses, a nivell de cultura està creixent molt, a nivell de fires i turisme també, Joana, i aquest temps hi podem aprofitar. Quin balanç fem? Perquè ara tancarem ja el mes, l'any de 2017, i jo crec que a grans trets s'ha fet molta feina, no? Estem fent molta feina, fa mal que ho digui, no? Però la veritat és que els meus companys i bueno, tots els tècnics que tenim a la casa estan espentejant moltíssim. Nosaltres vam entrar en moltes ganes de fer coses, però per això també necessites els tècnics de la casa que t'acompanyin, no? I bueno, jo des de la meva àrea no em puc queixar, perquè totes les propostes que vaig anar fent m'han anat acompanyant. S'han implementat durant aquests anys moltes activitats noves, hi ha algunes que es conserven, com la Festa del Mercat a la plaça, que evidentment va ser una de les grans apostes de l'antic govern, que sempre ho diem, i han volgut apostar-hi molt més fort, la Festa de la Carxofa, per exemple, les jornades gastronòmiques, però també m'han anat introduint alguns canvis en aquestes festes, i hi ha altres coses noves, com el Festival del Food Truck, per exemple, o la Fira del Disc que vam fer enguany. Pues bueno, tot això, vem que la gent està molt agraïda, que, bueno, que té molta repercussió, que la gent està molt contenta, i és un, pues al final és dinamitzar la població i fer que, bueno, que tot el comerç, tots els restaurants, que hi hagi una dinamització econòmica. Molt bé, doncs recordem per a tota l'audiència, per a tots aquells que ens esteu seguint ara mateix a l'entrevista, que avui hem parlat de la 57a Fira de Mostres Amposta, que tindrà lloc entre els dies 6 i 10 de desembre, matí i tard, horari partit, fira gratuïta, podeu aprofitar per comprar i a més també per passar en família, perquè abans comentàvem, la part dels animals és molt atractiu per als xiquets i per als grans també. Sí, estem molt contents, com ja he dit, de tots els expositors que confien cada any, però sobretot dels ramaders. Penseu que treure també aquests animals de la seva granja per atindre'ls un dia allà, per amb ells, comporta també molta, molta feina, i que, bueno, la veritat és que estem molt, molt agraïts, perquè és un dels encants també de la fira, no? Poder veure aquestes ovelles, les cabretes, els vedells, els cavalls, no? I, bueno, continuar mimant-lo, sobretot per a que vinguin, i després també la zona de les atraccions, que, bueno, per a nosaltres la fira pensem que és les nostres festes majors d'hivern, no? Una mica, bueno, acabem de tancar l'any i són les dates també assenyalades. Molt bé, doncs si vols aprofitar per invitar a la gent de banda i banda del Sénia que ens segueixen i que suposo que habitualment ja deuen vindre, per acabar-los de convèncer. Sí, sí, sabem que sí, que sempre no fallen i cada any venen a visitar-nos, doncs ja ho saben, a partir del 6 de desembre, a partir de la setmana que ve, a Fira Amposta, al Pavelló Firal, a partir de les 11 del matí, de 11 a 2 i de 4 a 9 de la nit. Allí estarem. Molt bé, i no tindran temps per avorrir-se, això no. Queda claríssim. Joana Estevez, regidora de Turisme i Fires de l'Ajuntament d'Amposta, ha estat tot un plaer, que vagi molt bé, s'espera molta gent, esperem que encara sigui molta més i que en puguem fer un bon balanç. Estarem en contacte i perfecte. Fins a la pròxima. Moltes gràcies.